El presidente actual es uno de los que en un momento apuntar en la falla era un chiquet. Avui també d'un home. Està portant al cap dins de totes les dificultats que esta comissió falla o reunió de dir un buidat públic. Falla, home, falla! Per això dic i diré, i falta el dia de molt cop. La falla, visca la falla, para que esté!